Bona tarda. Avui un tutorial minúscul per afegir un marc amb una foto, o sigui, com un efecte, és un filtre que dibuixa un rectanglet al voltant i que sembla que hi hagi unes cosetes com si fos en 3D. És molt senzill, és simplement trobar quin és el filtre que fa això. I és filtres, o sigui, tinc una imatge, està tot seleccionat, doncs filtres, perquè el filtre afecti a tota la imatge, filtres, decora, emmarca. Aquí trio com de gruixut vull el marc aquest, jo l'he fet bastant gruixut, però bueno, puc triar aquí, pues en lloc de 102, 100. Queda bé si són els dos iguals, però bueno, com vulgueu. I ja està, i d'acord. I ja estem. Vale? Fixeu-vos que no és un marc, no és només un marge blau, sinó que hi ha aquesta coseta com si fos 3D. I ja està, és només això. Ens veiem en propers vídeos. Fins aviat.